Hola, molt bona nit. Continuem amb l'aspecte del cel d'un color molt groguenc, molt tèrbol, i és la pols en suspensió que encara estos dies està damunt de nosaltres, però que ja a partir de demà tendirà a retirar-se cap a la zona marítima, se'n va cap al Mediterrani, i ja a partir de demà de vesprada tindrem un cel més blau. De moment, calor d'estiu i calitja, tot i que demà també les temperatures, com ara veurem, baixaran lleugerament, sobretot a les comarques d'interior. Cap al litoral, les temperatures no canviaran de manera significativa i encara es mantindrà, sobretot, humitat alta a primeres hores de la jornada. Demà de vesprada entrarà el vent de la mar i, de fet, notarem un ambient una miqueta més fresquet a les comarques també costaneres. Veiem algunes imatges, i en este cas l'evolució de la pols en suspensió dels últims dies. Observem com s'inicia la llengua de la zona nord d'Àfrica, i una part d'ella és la que ens ha arribat a nosaltres, i es desvia ja cap al Mediterrani demà i després demà, i arribarà fins i tot cap a la zona d'Itàlia. Una altra banda d'esta massa de pols que arriba des de la zona d'Àfrica se'n va per la zona de l'Atlàntic i fins i tot arriba a les costes americanes. De moment, la llengua que ens ha afectat a nosaltres és la que a poc, a partir de demà i després demà, es desplaçarà cap al Mediterrani. De moment, pel que fa a les imatges i fotografies del dia d'avui, ha sigut un dia, observen, imatges del cel de València, en este cas, del Centre d'Investigació Príncipe Felip, on avui hem estat allí. Hem estat amb Edurne i amb tot el grup d'estudiants que estaven en el programa Descubre. Hem estat parlant d'astronomia, hem estat parlant de com observar el cel, i la veritat és que hem disfrutat del matí en companyia d'estos estudiants que estan al programa Descubre i que han fet esta imatge del cel des de justament a la ciutat de València, i es veia el cel, no estava del tot blau, era més bé blanquinós, com també a la zona de Biar, encara hi ha pols en suspensió, i com comentem ja tendirà a retirar-se. Estes són imatges també del cel de Morella, recorden a l'inici de setmana que el cel era blau, i estes són les precipitacions, les conseqüències de la pluja. Es diu que és inapreciable perquè el pluviòmetre no marca aigua, ara bé, és més que apreciable pel que fa a la terra, que ha deixat tot embrutat en molts cotxes i que farà que els rentacotxes tinguin molt de treball demà i els pròxims dies. A més, la previsió és de no més pluja de fang. I pel que fa a imatges també de l'eixida del sol i la posta de sol d'ahir, molt rogenques les que hem tingut, com aquesta imatge que ens envia Elisa Sala des de la zona de Real. Una altra imatge mostrant el mateix aspecte del cel al matí a Silla. El cap de setmana la situació ja serà completament diferent i, com comentem, el cel serà molt més blau. Tota aquesta capa que tenim damunt de nosaltres de pols es desplaça, com hem vist en les imatges, cap al Mediterrani. La mar molt tranquil·la, amb una temperatura que oscil·la al voltant de 25-26 graus. Demà de vesprada estarà una miqueta més moguda i, malauradament, esta vesprada s'ha declarat un incendi cap a la zona de Parcent. Hem de dir que ha estat controlat a les 5:30. En aquest aspecte, l'actuació dels mitjans aèris i terrestres ha estat molt ràpida i ha sigut molt efectiva, i en particular ha sigut detectat molt ràpidament pels centres de vigilància. Per tant, en aquests casos, sempre agrair les tasques i els treballs que realitzen de manera puntual i contínua. A més, repassem les temperatures del dia d'avui. Observem que han arribat els 32 a la Pobla de Tornesa, han tingut també 32 a Onda, 31 a Castelló, 5 Torres, han arribat als 30, i a 5 Torres ha caigut esta vesprada un ruixat, ha deixat 6 dècimes, una xicoteta nuvolada. La Vall d'Uixó, 30, Orpesa, 28. Demà, cap a l'interior de Castelló, podrà ploure, ara després ho veurem. Cap a les màximes de València, han superat els 35, els 38 han arribat a Fontanars, 37 a Anna i Utiel, 34 a Tavernes, Bunyol tenia 33, i València avui ha quedat la màxima frenada en 29, però amb una humitat molt alta, una sensació de basca molt acusada. I per últim, algunes màximes de la província d'Alacant, on també s'han enfilat avui per damunt dels 35 a la zona d'Alcoi, Villena 37 de màxima, el Pinós Pego ha tingut 35, Elx o Alacant han oscil·lat entre 31 i 32. Les imatges de satèl·lit mostren esta banda de núvols, que és la que porta, diguem-ne, arrossegant tota la pols en suspensió, que està ja retirant-se, encara queda una miqueta més de pols damunt de nosaltres, com hem dit, i així veiem tota la banda de núvols nova que està entrant per la part de l'oest de la península Ibèrica. Esta és la que porta una miqueta més d'inestabilitat i és la que afavorirà demà de vesprada algun ruixat, alguna tempesta en les zones de muntanya de l'interior de Castelló. De fet, si tenen un baròmetre, hauran vist que la pressió atmosfèrica ahir va baixar de vesprada i avui torna a baixar. Eixa baixada va associada a l'arribada d'aquest front. Després, en vista ja de dissabte, tendirà de nou la pressió atmosfèrica a pujar. En aquest cas, la pressió sí que ens està indicant que tenim un lleuger canvi d'horatge a curt termini. Veiem la situació prevista demà al migdia. Demà al migdia, aquesta és la línia frontal, no és molt activa, però així la veiem que arriba la cua del front al nord de la península Ibèrica, i és aquest front el que passarà demà i el que reactivarà alguna tempesta de vesprada en l'interior de Castelló. Al passar el front, darrere d'ell, entrarà vent de mestral i també després girarà aquest vent cap a la zona sud de València i cap a Alacant, agregant, i notarem un ambient més fresquet i la mar una miqueta més moguda en la meitat sud.
Amb aquesta situació, observem també la probabilitat de pluja. Com hem comentat, demà pot ploure. La probabilitat que hi hagi ruixats de més de 2 litres per metre quadrat demà és molt alta a l'interior de Castelló i la part de Terol. També podria caure alguna gota al racó de Mus i la zona dels Serrans. Dissabte ja no esperen precipitacions, es marca una xic més nuvolades en zones de muntanya d'Alacant, però en principi la probabilitat de pluja ja disminueix o desapareix. I pel que fa a les temperatures, el que hem comentat, arriba la baixada ja també al Mediterrani, observen com tenim color blau, això vol dir que demà les màximes seran més baixes que les d'avui, sobretot a les zones d'interior, cap al litoral, pràcticament, si fa no fa, es mantindran paregudes. I vegem vostès dos observatoris. Hem triat un de l'interior nord, el de Morella, la màxima d'avui, demà i després demà, clarament més baixes, i després, amb vista ja a final del cap de setmana i l'inici de la pròxima setmana, tornaran a pujar. I pel que fa al litoral, a l'Observatori de València, per exemple, que és molt paregut al que passarà al litoral d'Alacant, tenim temperatures que demà seran una miqueta més baixes, la basca, que ve representada per aquesta banda, baixarà també, i després es mantindrà màximes al voltant de 29-30, els pròxims dies no hi ha canvis, fins i tot les mínimes tampoc tenen tendència a canviar, mínimes al voltant dels 20-21 graus a les zones costaneres. Els pocs canvis pel que fa a temperatura en el litoral. Però el que sí que notarem és el canvi de vent. Observen demà de matí. Demà de matí sol, ja bufarà una miqueta de mestral, però fluix cap al nord de Castelló, la pressió atmosfèrica arribarà a tocar fons demà al migdia, girarà el vent agregal i el vent augmentarà d'intensitat. I, de fet, a partir del migdia i la vesprada, el que veurem és vent de gregal, moderat, atenció a les banderes demà de vesprada cap al litoral, perquè la mar cada vegada estarà una miqueta més moguda, el mestral mantindrà cap al nord de Castelló i a partir del migdia veurem créixer els cúmuls i deixaran ruixats i alguna tempesta, la zona més probable, interior de Castelló, interior nord de València, no descartem que algun d'aquests ruixats pugui arribar al litoral. En principi, no esperem que arriben a formar-se cap a la zona sud, on sí que hi haurà més núvols alts. Els següents dies, amb vista al cap de setmana, notarem que ja el cel és més blau, com comentem, tota aquesta pols en suspensió haurà passat. Dissabte i diumenge, temperatures sense canvis destacables. Dissabte de matí, encara quedaran núvols baixos enganxats cap al litoral de València i d'Alacant, però al migdia lluirà el sol. El vent de mestral encara es mantindrà cap al nord de Castelló, però afluixarà amb bona visibilitat a la zona nord. Diumenge, dia de sol, dia de temperatures semblants a dissabte, màximes al voltant dels 29-32 graus cap al litoral, vent fluix, giraran les brises del sud-est, i la setmana que ve, de moment, no hi ha canvis a la vista, si de cas, com hem vist, que les temperatures tendiran a pujar en un ambient estable, amb un cel pràcticament ras i assolellat. Per tant, el que tenim demà és possibilitat d'algun ruixat cap a l'interior de Castelló, la pols que se'n va cap a la zona del Mediterrani i l'entrada demà de vesprada de vent de gregal que farà sobretot que refresqui una miqueta a banda de l'interior al final del dia també cap al litoral. Acabarem amb imatges i a banda amb el recordatori de l'eixida i de la posta de sol. L'eixida del sol al voltant de les, per exemple, a Castelló, 6:50, i la posta de sol demà prevista a la ciutat de Alacant, per exemple, a les 21:20. I avui hem tingut moltes fotografies del sol i de les taques solars. Observen, aquestes taques que es veuen en algunes fotografies estan en la superfície del sol i indiquen activitat. De fet, algunes d'elles són productores de partícules, en aquest cas, i cap a direcció cap a la Terra, mostren un poquet més d'activitat en la superfície solar i s'han pogut fotografiar de diferents punts del territori. Avui ens han arribat imatges espectaculars algunes d'elles, com esta, per exemple, de Lío Javier Alsina, també a la zona de Benidoleig, com des de Cullera, on tenim sempre a Clara Palomares i a Maria García Gascó molt atentes a l'eixida del sol, sobretot al matí. No recomanem fer aquestes fotos amb el sol a migdia, però en les primeres hores del dia i amb algun filtre adequat es poden fer aquestes imatges en les que s'observen, s'aprecien perfectament aquestes dos taques, que són més bé del tamany de la Terra. Per tant, tot i que pareixen que siguin xicotetes, són molt grans, i és que el sol també és molt gran. Estem veient les imatges de l'eixida de la Lluna. Recorden, ja va ser plena, hores d'ara ja minvant, cada dia eixint una miqueta més tard, i imatges del cel que, com comentem, a partir de demà i el cap de setmana serà més blau. Ja no tindrà aquest aspecte tan groguenc o blanquinós dels últims dies. Moltíssimes gràcies per les seues fotografies i que passen una molt bona nit.